S'ha enrotllat. Cap penjat, eh? Sí, ui, ahí riu. Hem trobat una pinya aquí especial, eh? La pinya. Ah, molt. Molt curta. Sí. Ja! Un més raro que has dat, tio. No, doncs millor que els nostres, eh? Hòstia. Deixen el complicat aquí, eh? Sí, senyor! Vamos! No, Pau! Què ha passat? Però per què som tan dolents, tio? Vale, vamos! Jo pensava que jugaríem sobradíssims i de moment hem patit. Molt bé, Pau. Molt bé, molt bon, eh? Hem de millorar molt avui, hem de millorar molt avui, hem de millorar molt avui. Has de creure en tu. Creure en tu. Senyor! Vamos! Molt bé. Sí, Apurem massa, tio. Apurem massa, estem salvant per tot el dia. Té bona Molt bona pinta. Hòstia, puta. Oh, ben tirat. L'han picat la botina, eh? Hem vingut aquí a fer aquests pans. Sí, senyor! Bé, només veig la seva, la teva i la meva. Oh, bones boles, eh, noi? Vamos! Menys 3. Menys 3, estem a punt d'aconseguir l'objectiu, eh? Menys 3. Al final anirem al que diu ell, menys 6. Déu-n'hi-do. Molt bé. De costat, eh? Sí! Sí, senyor. Vamos! Sí, senyor, Pau. Oh! Al final hi ha caigut una mica a l'esquerra, podeu pujar una mica a la dreta perquè al final també em caigui a l'esquerra. Entesos, doctor. Sí, senyor. Mestres, tu t'hi dediques amb mestres o no? Mestre, està de dedico! Vamos! On ha anat? Entrat de miracle. El backspin del diable.
Yeah! Joder, tio, com bé que estem. Té molt bona pinta, Súria. Què us sembla? El podrem fer o no? Vamos! Uah! No ens deixa jugar, no ens deixa jugar, tio. Avui jo hauria patejar aquest, també, tio. Un centímetre. Vamos! Som humans, nois. Som humans, no es pot fer tot. Estàvem emborratxats, ara, aquí. Estem emborratxats de birdis. Hem tornat a la realitat. Sí. Vinga, va, som-hi. Ens en queden 3. Ui, cuidao! Déu-n'hi-do! Tio, sembla molt maca, eh? Mission failed. We'll get them next time. Sí, senyor. No bé, senyor. No ves, birdi. Suís. Ronaldinho no Gaúcho. Uah! Tiri. Olé, tio. Brutal. Menys 10. Vaya pats, tio. M'han guanyat de verdis, a veure si l'empat. Déu-n'hi-do. Què havíem dit? Jo diria que faríem menys 4. En Suri havíem dit que faríem menys 6. Jo menys 5. I tu menys 5. Pinta! Déu-n'hi-do, eh? I res, anem a menjar alguna cosa, no? Aquí mateix. Puto Pau, tio. I avui farem un... Tirarem tot, sortirem... molt malament. Composite Course de Royal Melbourne. Composite Course de Royal Melbourne. East Course de Royal Melbourne. Royal Melbourne. Es pren el sol. Què estàs ferint, tio? Estoy ya moreno paleta. Déu-n'hi-do, eh? Yeah, you got that yummy, yum. Sí? Feliz Halloween. ¿Cómo se dice? Feliz Halloween. Feliz Halloween. Grupo, soy Vanessa.